No mantenim el català a la persona, el transmetem perquè de fet el català és la nostra llengua d'origen. El català és la llengua que parlem en el dia a dia a les escoles, no només a les aules, però sinó al pati de la cantina o al portal amb les famílies. I això és possible gràcies al nostre sistema d'immersió lingüística i treballant en la verticalitat amb els mainatges. El que costa més al final és mantenir el català fora de l'escola, doncs al carrer, i el que hauríem de fer tots, que sigui gent del nord o del sud, és tenir el reflex sempre de treure el bon dia, l'adiu, el com vas, perquè a Catalunya Nord sovint hi ha molts catalanoparlants que no gosen per servir la llengua perquè tenen vergonya o perquè es pensen que no ho faran bé. I si guardem aquests reflex, penso que el considerem una mica més al carrer també.